Espero que hagueu passat unes bones vacances nadalenques i espero també que hagueu iniciat aquest 2010 amb molta força i amb molta energia. Sobretot amb sentiment, amb voluntat d'èxit, de superar les adversitats. Que aquest any no seran poques, continuaran sent moltes perquè la crisi encara apretarà. Apretarà tant a empresaris com a treballadors i treballadores. I per tant, Esquerra Republicana de Catalunya, una vegada més, igual que va fer l'any passat, s'ofereix a entrar mesures, propostes que ajudin a transformar la societat per superar aquesta crisi. Aquest també serà un any important perquè hi haurà eleccions al Parlament de Catalunya i en el Govern de Catalunya i també perquè hi haurà dues consultes ciutadanes rellevants a Barcelona. La primera sobre la Diagonal, ja ho sabeu, la vam proposar nosaltres, Esquerra Republicana de Catalunya, perquè ens sembla que és molt rellevant la transformació de la principal avinguda de la ciutat, i també una consulta ciutadana que té com a base una base d'aprofundiment democràtic, de voler deixar clar que la sobirania rau en el poble i que és el poble el que ha de decidir qui és el seu esdevenidor. No hi ha cap llei, no hi ha cap constitució que pugui dir que un grup de persones han de ser el que són o han de continuar sent el que són durant tota la seva existència. Com la sobirania rau en el poble, és el poble el que decidirà què és el que vol fer en un futur. Per això farem també una segona consulta ciutadana en el que ens preguntarem tots plegats si volem ser independents en un futur proper. Que tingueu molt bon any.